Bon dia a tots. Anem a parlar de l'anabolisme i d'un exemple d'anabolisme, la fotosíntesi. Com ja sabem, l'anabolisme és la síntesi de molècules complexes a partir de molècules senzilles. Aquest procés té un cost energètic. Aquesta energia és aportada per l'ATP, quan es transforma en ADP i fòsfor inorgànic. Un exemple d'anabolisme és la fotosíntesi. La fotosíntesi succeeix a les cèl·lules eucariotes a un orgànul denominat cloroplast. Concretament, a la membrana dels tilacoids, on es produeix la fase lluminosa, i a l'estroma del cloroplast, on es produeix la fase oscura. Al següent vídeo podem veure la representació d'un cloroplast, i ara, a continuació, veurem la representació dels tilacoids que trobem a dins. Fixeu-vos com els tilacoids s'acumulen un sobre l'altre formant el que es diu el grana. La fase lluminosa es basa en la captació de llum per part de la clorofil·la. La clorofil·la es troba situada als fotosistemes de la membrana tilacoidal. Això provoca que un electró s'alliberi i sigui transportat cap a una molècula denominada NADP. Aquest transport és dut a terme per una sèrie de proteïnes transportadores que se troben a la membrana tilacoidal. En aquest mateix moment es produeix la fotòlisi de l'aigua, que actua com a donadora d'electrons omplint el forat electrònic que ha quedat al fotosistema inicial que havia cedit un electró. L'aigua es converteix en oxigen i ions d'hidrogen. L'oxigen s'allibera com a substància sobrant. Durant aquest transport electrònic s'allibera energia, que és utilitzada per transportar ions d'hidrogen cap a l'interior del tilacoid. Així es forma un gradient electroquímic que, posteriorment, un ATP sintetasa utilitzarà per crear ATP a partir d'ADP i fòsfor inorgànic. Els electrons transportats serviran per reduir el NADP a NADPH, una forma de la molècula més energètica. En aquest punt acaba la fase lluminosa. Així, hem aconseguit crear energia química en forma d'ATP i NADPH, que s'utilitza per crear glucosa a partir de CO2 en el cicle de Calvin. Aquest darrer procés és la fase oscura. Els principals factors que afecten a la fotosíntesi són la lluminositat, com podem veure a la gràfica, quan més radiació, més fotosíntesi, fins a arribar a un punt màxim o punt de saturació. El diòxid de carboni actua d'igual manera que la lluminositat. L'oxigen, en canvi, té un efecte inhibidor. Veiem que el 20% d'oxigen, el rendiment fotosintètic, és menor. En relació a la temperatura, tenim un valor òptim de funcionament, al voltant del qual disminueix el rendiment fotosintètic. Cada espècie té el seu valor òptim.